Vale, va. Joder, tio. No et queixis, havies parlat 3 segons i mig. 24 segons que ho tenim cronometrat. Encara no havíem dit que era 21 de març. Vale, va. Estem? Sí. 3, 2, 1... Bona gent jove maca! Estem aquí un dia més, un dia menys, a l'11è capítol de la nostra segona temporada amb la meva compi, la Júlia Alemany. Com estem? Hola, molt bé, avui he dormit millor que els altres dies. Molt bé. Estic més descansada. Ben fet. Però igualment tampoc he dormit gaire, vull dir. No puc presumir tant. Però res de nou. No, res de nou. És normal de tu. Sí. Jo avui també he dormit una mica malament perquè he decidit posar-me allò del cap que te fa les ondes i no me les ha fet, m'he despertat, m'he fet una puta trena. Quantes vegades ho has provat, tio? Moltes, ja estan rendits, a tomar pel cul. Ho regalo. Saps que avui tornes a penjar un vídeo fent-ho, no? No, perquè he dormit tan malament amb allò al cap, tia. El seu m'he despertat a les 5 del matí i he dit, tinc pipí, però no me volia veure el cap. I m'he intentat aguantar i després he dit, vaig a pixar i per culpa d'això m'he dormit. Però bueno, hem arribat a temps, estem aquí i jo ja directament vull començar així a saco amb coses que et fan feliç. Però vull començar jo. Ah, vale, anava a dir. Sí. Ja que estàs, digue-ho tu. Sí. Em fa feliç quan vaig al cotxe amb el nostre compi de l'equip tècnic, l'Aniol Guàrdia. Pues... Me fa molt feliç anar al cotxe amb l'Aniol perquè juguem a ral·lis, en plan, a veure... Què? Quan estem a la recta de la Mirona, doncs ja és un polígon, i li faig, te'n recordes d'aquest cotxe? Te'n recordes d'aquest cotxe? Li confotem una corbassa i l'intentem adelantar. Ahir, però, quasi morim. Ah. Però bueno, no passarà, igualment m'ho passo molt bé, posem cançons al cotxe, les comentem, són molt divertides. O sigui, arribes de morir, però bueno... Però és part de la vida. Val la pena. Sí. Vale. D'aquí poc de fet deixarem de fer-ho, però per això ho hem de disfrutar al màxim. I després, una altra cosa que em fa molt feliç, i és que no ho hem dit encara a cap capítol i em sembla vergonyós, és aquest podcast. Aquest podcast em fa molt feliç. No sé qui acaba de parlar, la veritat. Ui, Aniol! Tens un micro, Aniol? Bueno, doncs em fa molt feliç, o sigui, crec que hauríem de valorar que estem a 21 de març, no és? I és un dia molt xulo per recordar que el podcast ens fa molt feliç, a mi i a la gent que ens escolta. Gràcies. Sí. I a tu, Júlia, què et fa feliç? A mi me fa feliç anar a casa després d'un bon dia i anar a dormir contenta. I també quan a la discoteca o a una festa posen la meva cançó. Tu tens una cançó que sigui teva? A la discoteca? Sí. La de Pajaritos en el aire. Molt bona És cançó. molt meva. T'identifica, no? Sí, una mica. I a tu, Joan, quina és la teva cançó de festa? Hola! Ué! Què tal? Com estem, Joan? Molt bé, la veritat, molt content de ser aquí. Molt divertit, ens sentim-vos parlar. M'estic passant molt bé. Quina és la teva cançó preferida, doncs? Uf, una pila desprevingut, eh? A mi una de les que m'agrada més potser diria Titanium. És una cançó que des de principi, abans de començar a ser DJ i escoltar música, a produir música ja m'agradava molt. I a la discoteca, sempre que puc, intento colar-la i és momentazo a la nit, sempre. Però de Pajaritos en l'aire que heu dit també És molt xula. Sí. La gent es torna loca. Sí. Perquè tu com a DJ veus la gent com es torna loca per les cançons. Sí. Aquesta és un must. Perquè sabem que ets el DJ Cazu, com ho dius? Cazu és espanyol, eh? Aquí... Perdó, aquí no som Ui. espanyols. Parla català o el micro? És broma. Bueno, doncs com a DJ, Sí? a part de DJ, explica'ns una mica què és de la teva vida. Uf! D'on surts? Quin dia surts? Quina hora? Quin dia va sortir? Ja, jo soc del 6 de desembre del 1998, suposo que aquell dia vaig sortir, si entrem això per sortir, i res, fins fa relativament poc jo no m'havia plantejat, o sigui, hi ha molta gent que de petit ja comença la música tal, no sé què, a mi, o sigui, m'agradava la música, però no m'havia plantejat mai ni ser DJ, ni ser producte musical, ni res. I quan vaig acabar el batxillerat, jo, en plan, se'm donaven bé els estudis, m'agradaven les ciències, i em vaig apuntar a la carrera de biologia, pues, jo què sé, una mica perquè m'agradaven les ciències, física era massa difícil, química també, bueno, biologia té pinta que ciències, però ets més chill, no? I em vaig apuntar a això, a bio, anava fent, sin más, i
I un dia, en plan, vaig descobrir per pura casualitat que existia un programa que tu podies posar-hi com notes, perquè a mi m'agradava molt cantar, tocar la guitarra, però no en sabia. I vaig descobrir que hi havia un programa que això, tu li podies posar notetes com un pianet. Llavors, amb un sintetitzador, doncs, et reproduïa aquestes notes, no? I jo podia fer melodies i tal, quan estava cantant jo amb la guitarra així improvisant, doncs aquell programa et permetia fer les teves melodies sense haver de cantar jo, perquè jo cantava malament. I vaig dir, uau, com mola això. I vaig començar, això estava fent primer de carrera, vaig començar com a passar-hi hores i tal, durant tot el segon de carrera, gairebé, en plan, cada vegada estudiava menys, i cada vegada em passava més rato amb això. Tercer de carrera vaig anar d'Erasmus, a carrera com a tal no em vaig fer pràcticament, en plan només viatjar, sortir de festa i passar la ressaca produint, i bàsicament vaig començar a punxar en una discoteca. Llavors, el quart de carrera de Biologia no el vaig fer, vaig deixar la carrera i vaig venir aquí a Girona a estudiar producció musical, i bueno, la resta ja, a partir d'aquí, doncs això, anar descobrint tot aquest mundillo, començar a treballar a discoteques i fins on som ara, i bueno, el que queda. O sigui que vas començar fent de DJ fora d'aquí a Espanya. El meu primer bolo va ser a Zagreb, a Croàcia. Això fa molt ambient. Que xulo, no? Sí, la veritat és que sí. És un bon inici. Sí. Bueno, a veure, no ens imaginem aquí un discoteca de la vida, Bueno, ja. Era una merda de sala que de fet no era ni discoteca, era com una sala de festes que no tenia res, tal, una taula de DJ. La meva, de fet, vaig portar jo la meva, res. L'únic és que estava a rebentar perquè era una festa d'Erasmus, diguéssim, hi havia com 400 persones d'Erasmus, tots borratxíssims, liant la pardíssima, i va molar bastant. Però, bueno, evidentment no em van pagar, o sigui, tot lamentable, però va ser com... Sí, és l'experiència. Sí. Amb això també guanyes. I tant, 100%. Molt bé. O sigui que ets Sagitario. Sí, bueno, el tema horòscop me'l passo per la Te'l passes pel forro. Sí. És del mateix dia que el meu ex-psicòpata. Vaja, Molt quina xulo. sort. Sí. Per part meva. O per part seva. No. I té els ulls blaus, llavors és més psicòpata encara. No? Uau, cert, és que els tios amb els ulls blaus són molt psicòpates. No és el meu cas, jo crec. Soc molt normal i molt bona persona. Bueno, això diuen tots els psicòpates. És que m'estic llegint un llibre. Canvi. M'estic llegint un llibre de psicopatia. El CIA diu això, que els ulls blaus són més psicòpates. Quin és No, el llibre? això no ho diu, això ho diu... Tu. Això, sí. ja no Ho diu sé. nosaltres. Ho dic... Psicòpata, tu que m'has donat una copa. Vist quina copa m'ha donat aquesta tarda? I em diuen a mi psicòpata, saps? En fi. És xula, és original. És ser creatiu, donar una copa turta. No, realment mola molt. O sigui, no ho havia vist mai i m'ha agradat. Vale, Però bueno. retiro-ho. És que aquí som diferents, Sí, saps? sí. No són previsibles. Això diu el cartell del Triceratops. M'ha encantat. Molt bé. I bueno, Bueno, més enllà de Croàcia, sí? quan vas arribar aquí, com va ser l'experiència de dir als teus pares en plan ei, mira, que ja no vull estudiar això, em vull dedicar a ser DJ? Bueno, això de fet ho vaig fer a Croàcia perquè, clar, vaig haver de... En plan, havia de matricular-me a l'Escola de Producció Musical, aquí a Girona, a EUMES. I de fet va ser una setmana bastant intensa, vaig dormir molt poc perquè estaven... O sigui, els meus dos pares, els dos són profes. El meu pare és profe de la Universitat de Vic, d'Economia, i ma mare és profe, de fet, de l'institut on vaig anar jo, és profe de Física i de Química. I clar, les dues persones, en plan, són pues, així com supercultes, super de... Bueno, això, en plan, sin más, però de, joder, que els interessava que fes una carrera, clar. Tal... I era com l'establert, no? O sigui, ningú s'havia plantejat mai que jo deixés la carrera, saps? I aquell moment va ser com... Que llavors estic molt content, la veritat, els estic superagraït i ho estaré sempre perquè m'han donat moltíssim suport, no? Perquè, clar, va ser difícil de, hòstia, dir-los dues persones, pues això, que han fet màster, han fet doctorat, els dos profes, tal, tu mira, que al final vull deixar la carrera i per ser DJ, saps? Que a més, això fa molta gràcia a més, que cap dels dos no... Bueno, ara ja s'hi han anat acostumant perquè ja fa bastant temps d'això, però cap dels dos no li agrada la música electrònica, però en absolut. I tot el que és el... O sigui, el meu pare escolta només música clàssica, pràcticament. Uau. Ara ha descobert el Pony Pissador i això també li agrada. I la meva mare, pues, sí que li agradaven una mica, doncs, jo què sé, cantautors, rotllo Lluís Llach i coses d'aquestes, però tot el que és electrònica, pop comercial, ni de conya, saps? Li agradaven en aquell moment gens. I clar, o sigui, jo, en plan, vaig estar com una setmana quan ja havia fet una entrevista amb l'escola, tal, havia parlat amb els directors, en plan, els havia explicat la meva situació i tal, i jo els havia proposat, hòstia, em molaria, doncs, seguir, en plan, la carrera, perquè només em queda un any, i acabar, i em van dir, tio, si això t'agrada de veritat, deixa la carrera, perquè és que necessitaràs dedicar-hi full time. I clar, vaig estar així plantejant-m'ho tal, i un dia vaig fer videotrucada als meus pares que portava una setmana això, que gairebé no podia dormir, saps? Una mica els nervis, tal, i sí, supercontent que els dos... O sigui, és que realment, és que estava claríssim que ho havia de deixar, no hi ha sort, o sigui, no hi ha cap moment que me n'hagi penedit d'haver-ho deixat. I
supercontent perquè tot i venir d'on venen, tot i que cap dels dos podia entendre gaire en el seu moment perquè això és un estil de música que no els havia agradat ni res, doncs em van apoyar moltíssim i joder, em van pagar ells a la carrera i tal, i hòstia, pues, ho agraeixo moltíssim perquè hauríem pogut dir no, tu acaba la carrera i quan acabis ja tal, o hauríem pogut no pagar-m'ho o el que sigui, no? I hòstia, he de dir que estic molt content perquè gràcies a ells doncs estic aquí, he pogut fer tot això i gràcies a ells doncs això, ha anat tot com està anant i supercontent, la veritat. Però, Molt bé. És molt important, jo crec, també l'ajuda dels familiars. 100%, sí. Perquè ets fill únic. No, som tres nois. Sou tres? Sí. Tres nois. Tres nois. Els tres hem començat una carrera i només l'ha acabat el gran i tampoc, o sigui, ara ells dos estan opositant per bombers, estan a punt d'entrar i jo DJ, o sigui, els tres anàvem els tres ens donàvem bé els estudis i tal, i els tres fora. Sí, però bueno. Collons, tu ets del mitjà? Jo soc el mitjà, sí. Uf. No ets ni una cosa ni l'altra. No, això que el mitjà està deixat de banda és mentida, almenys a casa meu no ha passat. Us porteu tots bé? Sí. Hi ha molta diferència d'edat? No, el gran és del 97, o sigui, un any més que jo, i el petit és del 2002, 4 anys menys, 3 i mig, perquè jo soc del desembre. I ens portem molt bé, o sigui, tenim molt bona relació i molt bon rotllo i tal. Molt bé. Sí. Això és important, també. Sí, joder. Són moltes coses importants en aquesta vida. Sí, Són són filles tan úniques importants. vosaltres o tenim germans també? Què creus? Tu Ho què hem de mirar creus? Per la teva cara, eh? Doncs mira, no sé, tu tens una germana i tu ets filla única. No? No. Al revés? No, jo tinc germana. Ah, sí? Gran. Molt bé. I què? Bé? T'hi portes bé? Ah, sí. De fet, va venir de convidada sí? al capítol anterior. Hòstia, molt bé. No te l'has vist, tio? Joder, estem a 21 de març, eh? Espavila una mica, tio. Perdó, culpa meva. Ai, senyor. Aquí demostres qui ets aquí. Qui mira i qui no mira els capítols abans de venir. Molt bé. Clarament. Ella té un germà petit. Sí. Ah, sí? De 10 anys de 10 anys diferència? ens portem. Hòstia, nano. Perquè Molt quants mal. anys teniu vosaltres? 20. Tu... No, tu m'has dit... Ah, sí, 20. T'he dit 20. Tu, Jo 19. Sí, m'ho ha dit ell abans. Sí. Sí, Ja, m'ha posat 22. ja és que aquí en un plató et sembles important, sembles Clar. més gran. Ho soc. No ho semblo. Soc locutora d'aquest gran podcast i la nostra segona temporada... Joder. Bueno, vale. Vale. Començarem amb la primera convidada... Amb la primera pregunta de convidat que li fem a tothom. Vale. Que aquí has d'ensenyar lo creatiu que ets. Vale. Demostra'ns-ho. Imagina't, que la teva vida és un joc. Com li diries al joc de la teva vida? Hòstia, jo què li diria a la meva vida? He de posar el nom d'un joc que ja existeix o inventar-me un nom? Home, inventa-te'l. Invento un nom, Bueno, que si te vols inspirar en un altre... És que clar, en plan, tinc un tatu aquí que diu hem vingut a jugar, però no dic exactament a quin joc, saps? No sé, un joc, el nom d'un joc. Hòstia, m'has pillat molt desprengut, però algo així com... Em surt molt fort d'això, però en plan em sortia un nom en castellà, és que tots els títols de noms són en castellà molt malament, però algo rotllo... Pots dir-ho, després el traduïm. No. Posem subtítols. Mai. Parla català o a micro? Diumenges de sardana. Uau, sí. Diumenges de sardana. Volem crear uns diumenges que es diguin diumenges de sardana, Vale. que bàsicament vagis a ballar sardanes perquè s'estan perdent les sardanes. Tu què en penses? Tu vindries? A veure, mira, jo he de dir sobre la sardana, i ara això potser em cauran molts hits, però jo penso que la sardana és un ball que, com a tradició, molt bé, tot el que vulguis, però com a ball en si, crec que deixa una mica de desitjar. Perquè té dos passos, els llargs i els curts. Que l'única diferència és que uns es ballen amb els braços avall caminant i els altres amb els braços amunt i saltant. Correcte. Llavors, com a ball, la sardana deixa de desitjar. Però és l'ambient, la gent... És la tradició. Fer una festa cada Sí. diumenge al poble, unió... Bueno, però es pot fer una festa fent una xocolatada, per exemple. No, hi haurà la botifarrada amb les sardanes. Bé. I el pa amb bé. tomata. Mira, jo et diria que, o sigui, el tema de la sardana, a més, és un tipus de música que a mi no m'acaba de... No dic que sigui bon ni dolent, Jo crec... Pots fer alguna de tecno, així. Sí. Ho he pensat... Podem versionar-les. Ho he pensat alguna vegada de fer, com es diu, la Santa Espina en tecno, però és que té 10 segons bons i la resta de la cançó la gent ja no se la coneix, saps? I llavors no funcionaria, però està pensat. Però bueno, jo vinc per l'ambient, en plan, si a la tarda es fan unes birres i tot després de la botifar, vinc per això i ja miro la gent com balla sardanes. I bueno, i si No, això... no. No? Jo també És ballo? obligat ballar. Vale, doncs no, doncs ballem. Sí. Joder, tio. Sí. S'ha de fer cultura, s'està perdent la cultura catalana.
Bueno, collons, jo estic intentant, a la meva manera, posar el meu granet de sorra, que no És veritat. No has escoltat els meus remixos o què? Sí, clar. Ah, perquè jo no he mirat el podcast anterior, però tu no has escoltat els meus remixos. Sí que t'escolto. Ah, sí? La cançó de l'Axan Busto, pa. Aquesta encara no ha sortit, això, per començar. Però ho vas penjar a l'Insta, tio, ho he vist. Sí, perquè estava donant suport perquè a veure si pot sortir com a remix oficial. I una despencat, quan caminàvem. Aquí no? hem fallat. O sigui, Aquesta és de les patillades. Això no és un... No, o sigui, vaig fer un mashup, però és un mashup, no és un remix. Bueno, tio, però estic allà. Justet, El meu Spotify no hi has entrat, tu, gaire? No, ja ho veig, ja. Molt mal. No hi has... M'ho apunto. No, ja hi entraré. Quan facis el remix de Super Esmorzo, Bueno, que el 21 de març ja estarà fora, esperem. la gent ja el podrà anar a veure al seu Ja Spotify. el podeu sentir, ja, no? Super esmorç, Espero que això ha de funcionar, tio. És que és un temazo, aquesta cançó. Quan ho vaig penjar per primera vegada, la gent, uau, quant temps... En plan, recordes bloquejats, saps? I sí, 100%. Molt ben parit, estic molt orgullós d'aquest. El posarem mentre muntem el podcast. Sí, la posem a la intro del podcast. També, sí. Sisplau. En el teu només, Bueno, algo és algo. A veure, Sí. ens has d'enamorar, has de fer processos. M'està trencant, no? M'ho ha semblat a mi. No, home, no, que jo estic traumada, jo estic de baixa. Ai, senyor. Bueno, i aquest procés de... O sigui, aquest procés creatiu que fas d'agafar les cançons catalanes i fer aquests remixos, com ho gestiones? Aviam, primer de tot és pensar una cançó que crec que tothom coneixerà, perquè la base de qualsevol cosa que faci sigui un mashup. Saps la diferència entre un mashup i un remix? Sabeu la diferència entre un mashup i un remix? Sí. Aviam, sorprèn-me. Que un mashup ajuntes les cançons Vale. i un remix, pues, li canvies poder el ritme de la cançó. Vale, és a dir, un mashup és ajuntar dues cançons que existeixen sense fer-hi res en les cançons originals, diguéssim, fas com la transició, i un remix és canviar-ho tot deixant pues, la melodia o la veu o el que sigui. Exacte, ho has dit molt bé. Quina crac. Sí, molt bé. Llavors, a l'hora de fer un remix, per mi el principal, bueno, tant si és un remix com un mashup, és que sigui algo que la gent coneixi, no? Que sé que tothom reconeixerà aquella melodia. I llavors, això, a l'hora de fer un remix és portar aquella melodia o aquella cançó en un estil que sé que la gent ho donarà tot. Per exemple, potser el que s'ha fet més viral del que he fet fins ara és el del meu avi va anar a Cuba, que és una cançó que sé que tothom coneix i que ningú s'espera escoltant una festa, no? I això, i llavors pues, va ser, doncs, jo què sé, tenia ganes de fer alguna cosa canyero perquè és el que em mola i tal, i bueno, pues, bombo a saco, vaig gravar el cantant d'aquesta cançó és el meu pare, això fa moltíssim ambient. En plan, el remix que està a Spotify del meu avi va anar a Cuba, la veu és el meu pare. I sí, no... Uau. Què? Sí, perquè canta i necessitava una veu d'un baix, tal, bueno, no sé, i vaig gravar el meu pare, em fa bastant ambient. Pues res, això, en plan... agafar una cançó que crec que funcionarà o que crec que la gent no s'espera escoltar però li agradarà i això, i llavors ens afegeixes tota la resta, si s'han de gravar coses, si s'han de sintetitzar, afegir sons, tot això i res, i llavors esperar que funcioni. La veritat és que estic supercontent perquè realment funciona. El del meu... No sé si estic parlant molt, No, estàs parlant bé. El del meu avi va anar a Cuba precisament fa molta gràcia perquè al principi la gent és com què està... En plan, la gent una festa no s'ho espera, no? La gent que em segueix, sí, i ara, com, a mesura que vaig guanyant seguidors i que he anat punxant i que altres DJs han punxat el tema també, és com que la gent ja ho coneix més. I es nota molt la diferència de la gent que ho ha escoltat alguna vegada, que comença a sonar ja, en plan, espereu, que ara això és un temazo. I la gent que no ha sentit mai el tema que està així, en plan, què polles està sonant, saps? I llavors, quan peta, tal... Encara s'agafa una mica desprevinguts en algú, però sí, la veritat és que mola bastant, fa bastanta gràcia. Perquè aquest va ser que va sortir Flash RAC1? RAC1, va sortir... També ho vaig veure. Sí. Em fa molta gràcia perquè no sé... O sigui, va sortir RAC1, efectivament, en plan, no sé si... O sigui, no sé quin programa era, crec que al matí, un programa al matí o alguna cosa així, crec que era en Jordi Basté, que agafen, en plan, sempre agafen com alguna notícia o algun vídeo que s'ha fet viral a TikTok que els hi fa gràcia o alguna cosa així. I això, un dia va sortir el meu, però a més el van comentar com un punt, amb una mica encarnant-se'n també, saps? Hòstia, en plan, bueno, no sé, a mi em va fer molta gràcia, però sé que hi havia un punt de què collons és això, també, no? Però que ja és una mica el meu objectiu, no? Amb aquesta cosa de joder, fer coses que la gent no s'espera. I no sé, crec que ho aconsegueixo, però què sé. No, sí, jo crec que també està ben aconseguit. A mi em sorprendria de festa si sentis una cançó així. I m'agradaria. Sí? Sí, Això és important. Doncs no sé, aneu de festa. Nosaltres sortim, Ah, sí? Sí. On sortiu? Ah, sí? Sí. Putes avorrides, tio. Els DJs han de menjar, toca anar de festa. Teniu examen demà? No passa res, es va de festa.
Tens el tap. Però sort que ho has dit perquè no estava ben posat del tot. Ja, per això. Jo surto per la Mirona. Ah, molt bé. M'agrada molt la Mirona. Mirona, bon lloc. Però ha decaigut. Tu com a persona que... Ha caigut? Sí. Tu no creus que hagi decaigut? No la tanquis bé. No la tengo bé. Tu no creus que hagi decaigut? No, al contrari. No, vale. Potser és la perspectiva de Clar, DJ, no. Sí, és que és molt diferent la perspectiva de que tu veus més gent i la perspectiva de quina gent ve. Ja, sí. Ara està infestat de pijos. És que ha passat una cosa, i això ha passat una mica amb totes les discoteques més alternatives. Bé, en tot cas, bàsicament he treballat bastant amb dos, que són la Mirona aquí a Girona i la Cabra de Vic, i ha passat una cosa que suposo que és bastant a tot arreu, que és que, clar, fa 5 anys o 10, la música alternativa, la gent, els que no són els pijos que tu dius, la gent que escoltava aquesta música, la gent alternativa, els perroflautes i tot això, la música que escoltaven era La Raïz, Aspencat i aquestes coses, no? Que clar, era música reivindicativa, això de lluita de classes, super d'esquerres, tot això. Ara, la música alternativa són els figaflaues, els tallets i la música. Que no dic ni que estigui bé ni que estigui malament, O sigui, a mi m'agrada molt d'aquests 3 artistes. Però és veritat que la gent o sigui, diguéssim, la música és un reflex de la societat. I si el més alternatiu que hi ha són els tallets o la música que acaben sent com música urbana i reggaeton, doncs evidentment la part tota d'aquesta perrofla que tu suposo que pel que dius t'hi sents més còmode, doncs clar, no hi són tant perquè, saps? O sigui, la gent que escolta pues, això, més punk o més així... reggae, aquestes coses, doncs cada vegada n'hi ha menys, no? Perquè això, abans era el mainstream de l'alternatiu i ara pues, no existeix pràcticament. I això, llavors, com la gent que ara surt d'aquest tipus de discoteques que abans eren més alternatives, ja no són gent tan alternativa, són gent com més mainstream, perquè ens entenguem, no? I llavors, clar, evidentment, pues, la gent pija s'hi sent més còmoda i pues, hi va més, i hi ha menys diferència entre una discoteca alternativa i una discoteca més mainstream, perquè ens entenguem. Però bueno, la meva perspectiva és que està molt guai, jo m'ho passo molt bé. Clar, perquè tens més gent. I tinc més gent, i sobretot que, clar, o sigui, una música, en plan, l'esca, per exemple, una música ska o el reggae i tot això, costa molt de punxar, són guitarres elèctriques a tope i tal, en canvi una cançó de la música pues, acaba de tenir una base similar a una cançó de reggaeton, llavors és fàcil d'encaixar i tot això, bueno, no sé. I a més puc tirar reggaeton també, que a mi m'agrada, vull dir, no totes les nits de reggaeton, però de tant en tant un pajaritos en l'aire que heu dit, pues però tirar-lo. a la Mirona sempre s'ha tocat reggaeton. Hi ha hagut de tot, o sigui, tenies moltes cançons, però també hi havia reggaeton. Quan vaig punxar per primera vegada fa 3 o 4 anys, molt poc reggaeton, potser un 20% de la nit era reggaeton o un 30%. Ara diria que un 50 o un 60. No, més. Més? Jo diria que més. Bueno, fa molt que no vaig a la Mirona, Però sí, pot ser, és que hi ha hagut nits que sí, o sigui que sí que hi ha bastant reggaeton. Però no passa res, és que vull dir, vaja, com a dius s'han de posar el que a la gent agrada. No, sí, estic totalment d'acord, però que jo he perdut una mica la Mirona que jo recordava. Bueno. Ja està, ara està permès entrar amb una faldilla de lentejuelas i abans entraves amb xandall. Abans era la més pija de totes i ara sóc la menys pija de totes. Però això no vol dir que no és ni bo ni és dolent, vull dir... No, però jo m'he sentit... És més xulo l'ambient, perrofla, que la gent va parlar allà amb la gent... Però això segueix passant, tio. No un segueix dels ambients passant. més macos que m'he trobat de festes és a la Mirona. No segueix passant. Sí, perquè la Mirona és la millor. El que passa que ara ja no és el mateix. Jo ja no conec a gent. Jo ja no puc anar amb xandall. Ja no, a veure, tampoc anava amb xandall, jo. Però vol dir que jo abans sempre anava a la Mirona i sortia amb un col·lega. Ara ja no surto des de... Però això, tio, això passa sempre a totes les discoteques. És veritat, per exemple... No passa sempre. A Platea no coneixes a gent. Bueno, jo a Platea sobretot hi vaig els dijous, que són les festes universitàries, i també estic punxant, però joder, jo l'ambient que veig els dijous sobretot és molt maco i la penya... També, no t'ho dic de veritat. Jo veig molts de borratxos. Ah, bueno, clar, però tot arreu, a la Mirona també, No, a veure, però jo crec que els dijous hi ha molts de borratxos, més de borratxos. Però i què? És que una cosa no treu l'altra. Pot ser... O sigui, la gent que més s'emborratxa a les festes són els més perroflautes, que són els que deies tu. És veritat. Vull dir... O sigui, Podeu dissimular millor, però... Vull dir, jo crec que són coses diferents. Una cosa és el tipus d'ambient i l'altra és si la gent va borratxa o no. Que jo espero que vagin borratxos de tot arreu, si la lien més. Vull dir, no? A tu t'agrada que la lien? Fondo. T'han fet alguna mai? No, que la lin, no en plan de que es peguin, sinó de que jo que sé, que facin un pilar, saps? O que... No, sí, a veure. O que es posin a saltar a la tarima, saps? A mi no m'han fet... Sí, mentida, no, sí, alguna vegada, quan poso el no volem ser una regió d'Espanya i dic voti, fill, espanyol qui no voti, un parell de vegades m'han tirat algun glaçó. Sí? Sí. No m'han tocat, però sí. Però bueno,
I dius alguna cosa respecte a ma fill de puta! És que una vegada que em va passar va ser Granollers, hi havia, potser, no exagero, 6.000 persones a davant, i clar, és que és impossible veure aquí a 7. I l'altre no me'n recordo on era. No, però crec que era un poble més petit i tot, però tampoc ho vaig veure. Però clar, vull dir... No sé, trobo una falta de respecte molt grossa, vull dir, jo entenc que no els hi pugui agradar el que està sonant o el que dic, però una cosa és això i l'altra és una agressió física, entre cometes, no? Yeah. Però bueno, de moment, com que tampoc m'han tocat, tampoc ha passat res greu. Però, sí. I ho segueixes fent, no? Igualment. Sempre. Vale. Cada festa, un boti espanyol que no voti tot. Sí. Ben fet. Clar que sí. Que en el fons som espanyols. Som espanyols. No. Perdona. Vull dir, no m'hi Perdona. sento, Disculpa. però que no deixem de ser espanyols. Per mala sort... Legalment. Vale, el que estic dient, tio. Bueno, o sigui, jo no em considero espanyol. Jo tampoc. O sigui, hi ha un paper que posa que soc espanyol. Jo, si algú em diu... Què diu el teu DNI, eh? Sí, diu que soc espanyol. Això no vol dir que jo em consideri espanyol. És a dir, si algú diu... No t'enfadis amb mi, tio. Home, és que la meva declaració a sobre, tio. O sigui, imagina que estic parlant amb un guiri i em diu he anat a Andalusia. Me la suda. En canvi, si em diu he anat a, jo què sé, Lloret de Mar, que és on han anat tots. Llavors dic, vale, que guai, estàs a Catalunya, saps? Jo quan vaig a viatge i em pregunto on soc, dic que de Catalunya, no dic mai d'Espanya. També et dic, si no sí que marxa. Si no, fora d'aquí, me'n vaig a fer la remitja de Montoni. Com que Antoni. No dius Toni? No dius Toni? Et dius Toni, no? Aniol. Hi ha un Toni, però no està aquí dit. No, Perdó, Aniol. Em sap greu. Bueno, no traiem el focus. O sigui, Sí, no el critiquis a mi, que Pokémon. l'estàvem parlant de tu i te l'ofensa que ets. No, fatxa no. Una cosa, que ha sigut una broma, he introduït la broma, Sí, ja està, ja no dic deixa'm res broma. més. Esta tia... t'has passat. Sí, home. No me sento espanyola. De fet, al capítol 7 parlem de com no ens sentim espanyoles, tio. Això és Joder, veritat. deixa'm en pau. Faltaria. En fi. Vale. Espera, abans de seguir, ara ja tinc una pregunta. Tu ets de les que m'entens el català o no? És a dir, quan tu vas per Barcelona i veus algú, jo què sé, que té pinta de no ser català, li parles en català o li parles en castellà? Li parla en castellà que flipes. No. Jo parlo molt el català. Sí, això és veritat. Parlo molt el català. Parlem molt el català. De fet, si conec algú, me parla en espanyol i sé que m'entén en català, el parlo en català. I si no t'entén en català, li parles en català, i si llavors veus que no t'entén, La et parlo en pots passar. castellà. És que ho dic perquè a mi m'ha passat una cosa, mira, aprofito, ara aquí que em veu tanta gent, aprofito per... Per què rieu? Molta. Aprofito per dir una cosa que em va passar aquest estiu, que sempre ho he volgut dir i ho dic ara aquí. Jo estava de DJ a una discoteca de la Costa Brava, a Inox, a Platja d'Aro, i... Jo hi anava. Doncs mira, potser em vas veure. Potser no. Entrava sempre, gratis, Traviesa. perquè treballava a Platja d'Aro. Ah, sí, on treballaves? Al Friends, No ho crec. un restaurant holandès, davant de la platja. Literalment darrere d'Inox. Ah, sí, eh? Sí. Doncs jo aquest estiu he estat a Inox cada dilluns i cada dijous. Bueno, el que anava a dir, que potser vaig estar-hi com... en plan- Pausa. Pausa. Algú mai t'ha posat un cartell Veritat. música espanyola. Clar, bueno, No, a Inox. sí. Pues poder era jo. Bueno, m'ho venien... Què? O sigui, m'ho venien... Jo ho feia sempre. Per què em poses en castellà? Posava música espanyola, perquè estàvem infestat d'holandesos, tio. Ja? Poder el DJ era holandès. A Platja d'Aro hi ha molta holandès. Bueno, sí, realment sí. I a Inox hi havia molt... Sí, o sigui, la majoria eren holandesos, però... Va, igual... En fi. Doncs, a mi molta gent m'havia vingut a parlar i em parlaven en castellà. O sigui, si hagués estat anglès, m'haurien pogut posar en anglès. El mateix que... Si t'haguessis pensat que el DJ era holandès, li hauries posat en anglès. El títol Spanish Music, que amb alguna gent sí que ho feia. Així que ara no em diguis mentides. És perquè no m'entens el català quan toca. Vaig posar música espanyola. En català com es diu? Música espanyola. Ho vas posar amb NY o amb H? No ho sé, I per què anava no borratxo. música catalana? Anava borratxo. Ja. Per què no música catalana? Perquè no me faria en casa a Platja d'Aro. Doncs... Tu pinxaves música catalana? No, reggaeton. Ah. Bueno, res a dir, però... Sí, res a dir. Però pots punxar reggaeton i parlar en català. Vale, tio. En fi, Què te va passar? El que anava a dir, de potser 40 o 50 persones que em van venir a les 7 o 8 setmanes que vaig estar treballant a dir-me precisament això, posareu música en castellà, o sigui, reggaeton en algun moment, totes, absolutament totes, m'ho van demanar, i deixant davant dels guiris, que ho feien com podien, a vegades en holandès, a vegades en anglès, a vegades en un castellà, el que podien, però gent que es notava que eren d'aquí,
i tothom, absolutament tothom, m'ho va demanar en castellà. I només una persona, jo a totes els hi vaig respondre en català, i només una persona va resultar que era de fora de Catalunya i per tant que no m'entenia en català. I m'ho va dir, li vaig parlar en castellà sense cap problema. Tota la resta de persones llavors em van tornar a respondre en català perquè eren d'aquí, o de Girona o de Barcelona o estiuejaven. I amb això vull dir que, joder, fotem el favor de parlar en català perquè és que s'està perdent, tio, i si entre nosaltres ens anem retroalimentant parlant en castellà és que semblem retrasats i em fa molta ràbia. Així que, català, sisplau. Ahir el tren estava anant a Barcelona, perdó, és que m'excito molt aquests temes. Ahir el tren, una persona que es veia que era africana, en plan, que es veia que, o sigui, el castellà ja no el parlava extremament bé, i em va parlar en castellà, i jo li vaig respondre en català, i ell es va passar al català, que ja es veia que el parlava bastant regular, i em va dir, en plan, al final has vist el meu català, amb el seu accent, però que està de puta mare, ho estava intentant, saps? Has vist el meu català, en plan, l'estic aprenent, no sé què, i li vaig dir, tio, et felicito i moltes gràcies per intentar-ho, saps? I, hòstia, jo crec que això és el que hauria de ser, vull dir, tothom, no pot ser que algú porti aquí 30 anys i no sàpiga parlar català, és que ho trobo una falta de respecte enorme. Molt bé. He dit. Ben dit. Estic totalment d'acord, Aquí tothom està d'acord, crec. Gràcies, perdó, és que he parlat molt. Ja, No, sí. O sigui, t'hem portat a convidat perquè parlis. Perdó. No perquè estiguis callat. Tot un detall per part vostra. Bueno, doncs això, que molt bon dit està, no torno a fer la broma, ja sé, era una puta broma i ja m'ha caigut aquí la xapa. Que jo penso igual que tu, tio. Vale, Joder. I jo també parlo el català, però si no m'entenen, no entenen. No, clar, si no entenen De res... fet, realment. inclús, mira, un cuiner amb el que jo treballava és argentino, no parla català, però viu aquí a Girona des de fa menys d'un any, i jo li deia coses en català i em deia, no t'entenc, i després li repetia en castellà, però sempre li deia en català perquè m'entengués. Molt ben fet, molt ben fet. I sempre li deia, has d'aprendre-ho. Clar que sí, molt ben fet. Sí. Molt bé. I bueno, parlant de música catalana i també bastant en general, el 2024 com l'has vist amb la música? La música catalana? En general. És un any que no m'ha acabat de convèncer amb bastantes coses de la música. A nivell de reggaeton, que és com el més comercial, que les cançons que ho han, entre moltes cometes, patat més, les que s'han fet més virals, són cançons que no m'agraden gens. Ai Lupita, per exemple, és una cançó que... Horrible. A mi no m'agrada gens. És veritat que he de dir que m'ha passat moltes cançons que al principi no m'agraden i no les vull posar, llavors les poso un dia perquè tothom m'ho està demanant així amb el mòbil, i al veure la gent s'ho passa també, doncs llavors les torno a posar un altre dia i m'acaben agradant, no? M'ha passat amb Lupita, em va passar, me'n recordo moltíssim, amb Una noche en Medellín, em va passar amb alguna de la Bad Gyal també, la Prendo crec que em va passar també, i de fet que són cançons que ara m'encanta posar, no? Però jo me'n recordo, per exemple, la de Ai Lupita, que vaig fer fa un mes i mig una enquesta a l'Instagram, en plan, un preguntes i respostes a l'Instagram, i em van demanar quina cançó no poses mai que a tothom li agrada, i vaig dir Ai Lupita. I literalment l'endemà o al cap de 2 dies estava en una festa i no menteixo, en plan, potser 30 persones al llarg de la nit, així amb el mòbil, Ai Lupita, saps? Tots nens i nenes de 16 anys. I vaig dir, bueno, jo què sé, la vaig a posar. I la vaig posar durant, en plan, la vaig deixar 10 segons, i ho vaig improvisar allà, la vaig barrejar amb el remix de Los Chicos del Coro, aquest de Tecno que va sortir l'estiu passat, i estava així en plan fent la mescla, dic, que això queda de puta mare, i llavors cada dia en plan faig aquesta mescla perquè sé que la Lupita és un temazo, però tampoc la deixaré els 2 minuts que dura, saps? No s'ho mereix, i res, sempre faig aquesta mescla. Però baixant davant d'això, crec que s'han fet virals molts temes a través de TikTok que són una merda, és que no s'entenen. La de Gat Only, la de Apaga el Cel, en plan... Tot, o sigui, A mi Gata Only m'agrada. si no s'entén el que diu, tio. I molt el ritme. I t'ho dic per experiència, en plan, no l'havia posat mai, perquè va sortir com poc abans de l'estiu i jo estava en festes majors i evidentment això en una festa major no toca, i a la que vaig tornar en plan a començar la temporada aquí a Platea un dijous, la vaig posar i la gent sap els 15 segons del TikTok i la resta, és que ja no s'ho van, però és que no s'entén res, del que diu, i mira que l'he escoltat vegades, no s'entén res. I que sí que està Una noche en Medellín igual, però m'ha acabat agradant, Apaga el Cel i tot, aquest en flow menor i l'altre que no sé com es diu, no ho suporto, però bueno. I llavors diguéssim, perdó, que me'n vaig una mica per les branques. A nivell de reggaeton han sortit bastantes cançons que no m'agraden i que s'han fet com mig virals però que tampoc ho acaben de patar que flipes. I a nivell de música catalana he de dir que he quedat una mica com decepcionat també perquè no hi ha... O sigui, hi ha hagut una cançó que ha estat un temazo, en plan la cançó de l'estiu que ha estat La Marina està morena, però ha estat l'única que realment ho ha rebentat fortíssim. La resta... Bueno, en plan, hi ha hagut el 19 d'Oques Grasses, no? Va sortir, sí, el... Que sí que té temes molt bons, però no n'hi ha hagut cap que sigui
un temazo extrem per posar a discoteques. És a dir, hi ha la cançó amb la Julieta, per exemple, que està molt bé, hi ha la de Córrer pels camps, tal, que a mi m'agraden molt, que s'han fet bastant famoses i tal, però no són cançons que poden sonar en una festa o una discoteca. Hi ha hagut la de Molta Tralla, que sí que a mi m'agrada moltíssim, A mi també. i vaig fer un mashup amb la Quédate d'en Quevedo i Ibiza per poder reposar i no acaba de... O sigui, i mira que la intentava posar pues, en moments que sabia que podia funcionar, no acabava d'enganxar. O sigui, llavors, com per mi ha faltat alguna cosa a nivell de Catalunya aquest any. O sigui, jo què sé, els Talls han tret la cançó aquella amb la Marlena, que no està en plan, que sí que ha tingut una certa volada, l'ara amb la noia d'Ote, la Chiara, com es diu? És que no... La Chiara, que fa dies es Sí, diu. aquesta. Que també, o sigui, són cançons que a mi m'agraden molt, però que per dir una discoteca, per exemple, no les acabo de veure, saps? I llavors sí que hi ha hagut la Mariana Està Morena, que clarament ho ha rebentat, però ja està. I llavors m'ha faltat alguna cosa. El meu remix del meu avi va anar a Cuba, podem dir que hi ha hagut també, però clar, no es pot comparar. Xulíssim. El millor. I no sé com es diu la cançó aquella que... Tu tens... Creus que hi ha cançó d'estiu 2024? La Marina Està Morena, a Catalunya. I... I global? sí. És que jo la tinc molt clara, però la gent no la té A gaire veure, clara. sisplau. Quina... La de la Karol G. Ah, sí. Si Saps antes quina tuviera és? culo fino. No t'agrada? Sí. És veritat, sí. De festa sí, no l'escoltaria a casa. Però tampoc és tan... Per exemple, crec que va ser fa 2 estius que hi va haver la de Quédate, que clar, allò era clarament cançó de l'estiu, o Memòries, també va ser el mateix any. Oh, o sigui, aquestes sí. dos eren clarament cançons de l'estiu que eren molt a dalt de tot, tal. L'estiu passat hi va haver el remix de Los Chicos del Coro, que es va fer superviral i ho petava a tot arreu. Hi va haver el remix de Coti por Coti, de Mon DJ i en DJ Capde. Hi va haver de Mon DJ també aquella Ale, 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 que també jo crec que... Què et passa? M'entens com canto o què? No, ha sigut molt home aquest moment. Però és veritat, ui, Que sí, que sí. S'ha de que flipes. I aquest estiu, sí, si antes t'hubiera conocido, però és això, és com... O sigui, ja és animada, però no és el mateix. O sigui, les altres estan a dalt de tot. Aquesta... No Per tant. què? Bueno, És més tranquil·leta, però... És més tranquil·leta. És més tranquil·leta, sí, sí. És com una batxata, gairebé. En plan, el ritme, els Sí. tipus de sons... A mi m'agradava, però també perquè l'hem cremat molt on jo treballava. No, sí, a mi també m'agrada, però una cosa és que m'agradin i l'altra és que et facin el momentàs de la nit. No, no era un momentazo. Ja, Però sí, està bé. no era. I jo diré una cosa. Sisplau. A mi la Marina Està Morena no m'agrada. No, Mira, és una cançó que realment... O sigui, la primera vegada que la vaig escoltar vaig dir, tio, aquesta cançó és molt tonta. Però s'enganxa molt. O sigui, és molt senzilleta, la lletra... senzilla i no passa res dir-ho, vull dir, que sigui senzill no vol dir que sigui dolent ni que no sigui efectiu, no? Però tant la lletra com la música són molt senzilletes i tal, però és que s'enganxa que flipes. I jo la primera vegada que la vaig escoltar vaig dir, però a la segona ja l'estava cantant a ple pulmó, saps? I A veure, jo també si sona me l'escolto, la canto com mai. De fet, ara que per barraques venen, la Júlia m'ha fet És una que playlist de quan els lo veus que ve. en directe és molt diferent. Clar, Vull i dir, l'estic jo no escoltant, l'escoltaria, però... i crec que m'agrada més la part que no és famosa, Clar. però al principi és molt xulo, Sí. i no s'ha Ah, fet sí. famoset. La part de la Marina Està Morena estic fins als collons. Ja, és que realment la rima és tan fàcil que s'enganxa molt i també el TikTok de perfil, de cara i d'esquena, clar, o sigui, a més en directe com la gent ho fa a fondo i clar, mola molt també com a DJ, bueno, i com a públic suposo també estar, com tenir alguna realment per ballar, no? Perquè hi ha molta gent que no sap ballar i està allà sense saber què fer i aquí té alguna cosa a fer, diguéssim. I per això jo crec que ho ha patat tant. Però, o sigui, és molt guai la cançó, jo la trobo molt ben feta. En plan, I tu has pinxat amb la Fumigo? Fumiga? Fúmiga. Fumiga. Si he punxat amb la fúmiga? Sí. La fa servir? Jo crec que té música és molt xula, està molt infravalorada. Mira, la Fúmiga m'encanta, o sigui, és un dels meus grups preferits en català i tinc una playlist a Spotify que és el que majoritàriament m'escolto i crec que el grup del qual tinc més cançons és la Fúmiga. Però, i a més que vaig anar-los a veure en directe un dia que anava a la Mirona. Nosaltres anem diumenge. Ah, sí? Quina il·lusió. On A Banyoles. Toquen a Banyoles? Sí, Diumenge? Si vols venir. No, de veritat. O sigui, Jo estic loca, m'encanta, és el meu grup de música preferit ara mateix. És que m'agrada molt anar a veure música en directe, però no puc mai perquè sempre són els divendres i els dissabtes que sempre estic punxant. Pues diumenge. Doncs sí, penso... A quina hora és? No ho sé. Vale, ja m'ho diràs. Però són festes de Banyoles, sí. Sí, puta mare, doncs. Doncs, sí, de veritat, Doncs el que passa a la Fúmiga és que m'agraden molt perquè són com molt animats i tot això, i de fet els vaig anar a veure jo sol perquè tocaven a la Mirona al Festival Estrenes la temporada passada, en plan al maig o així, i després punxava jo aquella nit, i doncs hi vaig anar abans i vaig estar mirant el concert jo sol. I molt guai. L'únic és que, en plan, o sigui, el mainstream
no tenen cap cançó que sigui allò 50, o sigui, que la coneixi absolutament tothom, saps? Ja dormiré és molt típica. Sí, però... o sigui, no sé, tampoc... No ho he provat mai, rotllo, un dia que vagi a la Cabra o a la Home, però Mirona... ja dormiré té el pum, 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 pum. Clar, aquesta en Figaflaues, sí, aquesta és veritat que és Sí, més coneguda. Figaflaues la toca també el Sí. seu. Sí. També vaig veure Figaflaues aquest estiu, al Cruïlla, i molt guais. I sí, en plan, aquesta sí que potser sí que és la més famosa, perquè a més en Figaflaues, i és veritat, no l'he posat mai, ja ho provaré, però... Clar, és que em passa una cosa, ara porto 4 mesos de festes majors, que amb les festes majors faig sessions de 2 hores, vale? I llavors, bueno, majoritàriament, sempre, a vegades hi ha coses diferents, però llavors que en 2 hores he de fer una sessió espectacular, que la gent digui, buah, què acaba de passar, saps? I llavors només poso com temazos que sé que absolutament tothom coneixerà i que tothom dirà, buah, espectacular, saps? No tinc marge per posar una cançó que va fent, no? I evidentment, doncs, llavors també tots els meus mashups, els meus remixos, que si els faig són perquè penso que, això, que la gent dirà, buah, temazo, saps? Llavors, clar, en una sessió de 2 hores així no hi penso que no hi entra una fúmiga, diguéssim. Que és molt diferent, per exemple, si tu vas a un concert de la Fúmiga, clar, com que tothom es coneix les cançons de la Fúmiga perquè és el concert de la Fúmiga, doncs evidentment ho rebenta que flipes. Però en una sessió on hi ha gent de totes les edats, de tots els gustos musicals diferents, has de buscar alguna que li agradi a tothom, no? Yeah. Llavors per això no ho poso tant. Però és veritat que en sessions més llargues de 6 hores, que has de fer més pujades i baixades, que hi ha moments per tot, sí que ho podria provar. I quan vagi això, a la Cabra o a la Mirona, que són més així alternatives tal, sí que ho provaré perquè m'agraden molt i, joder, això va donar visibilitat i tal, doncs 100%. Molt bé. Sí. Quan ho facis a la Mirona, vinga, a la Mirona. Vale. Però has de posar koales. La de koales. Oh, temazo, m'encanta. És la meva preferida. Ai! Sí. Ploraré quan les vegi. Si no ploro, m'obligo a plorar. Molt maca, molt maca. Jo t'ajudo Gràcies. a plorar. Que bonic. Plora. Vale, sí. Ah, per cert, ara que m'has dit això de plorar. A tu t'agrada la Love You? Conec O no consumeixes? la La de cançó. Fin del Mundo. Sí. I algun altre he escoltat, però no l'he escoltat més. En plan, alguna altra cosa... Tenen una cançó amb algo que es diu no sé què, Fat Pig o algo Pig. Bueno, tenen una cançó que em va agradar molt, però no he escoltat massa, no, la veritat. És molt xulo. Sí? M'ho recomanes? Sí. Vale, ja... Els vam anar a veure en directe. Sí? Sí, ho diguem a cada puto capítol. A Sí, Galícia. literalment. Uau! Vam anar a un festival, però perquè hi anaven molts. O sigui, vam anar perquè a mi m'agrada molt One Direction i venia un de One Direction. El Harry Styles. No, en Louis Tomlinson. També té projecte en solitari, aquest? Sí, tots. Ah, sí, Sí. One Direction m'agradava molt, tio. Tenen un... Bueno. Pues això, i la vaig fer moure fins a l'altra punta d'Espanya. Molt bé. Però també hi havia altres com Aitana, l'Enol també ens agrada moltíssim i també Com? hi era. Enol. Enol, vale, aquest El de renom. Santorini. Sí. Aquesta cançó de Santorini és, hosti, fins com els primers 30 segons són molt top i llavors li falta alguna cosa, tio. Però... Què dius? Sí. La tornada, o sigui, a tros de si pudiera canviar tot lo que ve, aquest tros està molt guai. I llavors, la tornada fa... Se'n va. Sí, falta alguna cosa. Però bueno, m'agrada molt el rotllo aquest, així com urbano, barrejat amb guitarres elèctriques, em flipa. Sí. Perquè tu el que més t'agrada pinxar és tecno. No, o sigui, jo no tinc un... És que he punxat de tot i he arribat a la conclusió que no tinc un gènere musical preferit. A mi el que m'agrada és veure que la gent s'ho està passant bé. Ja et dic, puc punxar i Lupita i ara ja m'agrada punxar i Lupita, literalment. Això, m'agrada veure que la gent ho està donant tot. I perquè he punxat des de reggaeton i dembow fins a techno, fins a Frenchcore. Durant una època vaig tenir com un alter ego que, pues això, hardcore i Frenchcore punxava. I és això, és que m'agrada tot. Realment, la gent que diu jo escolto tot, jo escolto de tot. O sigui, No tu. hi ha molt poques coses i que són molt extremes que no m'agradin, realment. I això, a mi el que m'agrada és veure que la gent s'ho està passant bé. I coincideix que en la majoria de casos és que la gran majoria de gent, si tu li preguntes què escoltes, et diu una mica de tot. I és, de fet, la meva nova intro per als shows, literalment, va per aquí. I això, això, com que la gent, pues, no vol quedar-se... O sigui, inclús la gent que diu que li agrada el reggaeton i dembow, quan porta mitja hora de reggaeton i dembow, ja es comença a cansar una mica, saps? Bueno, no perquè estan lligant i tirant canya, i llavors, pues, però no estan allà passant-s'ho bé per la música, sinó per l'ambient que estan fent, no? I això, el que a la gent li mola en general són aquestes pujades d'ara un rato de reggaeton i dembow perquè puguis parrejar que flipes, però llavors en un moment de subidon i et posen, pues, això, un tema de Tecno 2 que estàs allà saltant i ho estàs donant tot. I ara un clàssic rotllo Titanium. I ara, jo què sé, saps? I això és el que a mi m'agrada. En plan, anar pujant i baixant d'estils, de ritmes i de tot. I a més,
També hi ha una altra cosa, que és que... Merda, no m'ha vingut una cosa al cap i ja no me'n recordo. Espera, què anava a dir? Bueno, és igual. Sí, hi havia una altra cosa, però si em surt ja t'ho diré. Vale. Però tu, caso, per exemple, si et buquen com a una festa major Sí? i vols posar coses que no t'agraden, ho fas igual. És que és el que et dic, hi ha molt poques coses que no... Vull dir, són cançons en concret. Per exemple, Ai Lupita. Llavors, fins abans de... O sigui, hi havia hagut moltes festes que em de... Espera't. Bueno, ara no sé si hauria de mirar-te tu o mirar la càmera. Igual. Vale. Hi havia hagut moltes festes que... Bueno, moltes no, però quan va sortir, rotllo, 4 o 5 festes que hi havia molta gent demanant-me Ai Lupita i no la posava perquè no m'agradava. Però és com una excepció. Si la gent em demana molt una cançó i veig que és una cosa molt, molt uniforme, si una persona en concret em demana una cosa, no, perquè... Sí, bueno, depèn. Però si crec que no encaixarà no li poso, perquè és que hi ha molta altra gent a la festa, no? Però també et dic, ara la gent que em contracta és perquè sap el que faig. Vull dir, no em contractarà algú perquè posi rock, perquè Clar. no és el meu estil. Em contracten perquè saben que poso de tot i música catalana, saps? Llavors, això. Què xiu-xiuegeu aquí? Res, No, jo com a molt et vull preguntar una cosa. Per favor. Quines són les cançons que mai fallen? Ara Tens una algunes... cançó Tens unes que... En plan, aquestes no les moc mai. En festes majors són unes i en discoteques són unes altres. En festa... Mira, potser et diria que la cançó que més poso ara... N'hi ha... A festes majors crec que no ha fallat ni una vegada el No volem ser una regió d'Espanya, el meu remix, amb el Voti, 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 espanyol qui no voti, pel micro. Llavors, un mashup que tinc que ho peta, que flipes, i és que literalment cada cop que el poso, en plan, la gent, o sigui, jo pell de gallina i la gent cridant, o sigui, és molt guai. Que és un mashup que vaig fer de Que no s'acabi, de Figaflaues, amb Payphone de Maroon 5, i que queda superbé, o sigui, que enganxen com superbé, i és com, això, o sigui, és un moment molt sentimental i molt guai, i sempre que també el punxo, sempre que puc. I jo crec que aquestes dues... Ah, sí! I també a les festes majors ara sempre acabo amb... També poso un mashup que he fet jo de Jo t'esperaré amb... És que no em surt el nom. Waiting for Love, de Avicii. I també mola molt. I jo què sé, pues algun... Sí, el de... Puedes contar conmigo. Sí, tio, segur que... La cançó és originalment de l'Oreja de Van Gogh i és un remix que s'ha fet molt, molt, molt famós, ja fa 2 anys que ha sortit i que també ho peta molt. No sé. A Sweet Caroline també, totes les festes majors també cau. El meu Evan a Cuba també. No sé, n'hi ha bastantes que sempre... Totes les que he fet jo remixos o mashups solen caure. Molt bé. Superman sin capa també. Oh, vaya temón! Flipes. Va agafat de la mà amb el Pajaritos en el aire, per mi. Home, no. Sí, a veure, han de sonar els 2 moments. Però són moments diferents. Home, clar, però han de sortir quan que has quedat com una cara de tonto i quan esta noche. El poso sovint també, Pajaritos en el aire, però Superman sin capa més. Perquè és més animada, és més ràpida. La gent es motiva molt amb aquesta cançó. El que passa amb Pajaritos en el aire és que, o sigui, com la majoria del reggaeton en general, és que hi ha cançons molt guais i que la gent balla, però en una festa major, que és com... La gent està com molt més... O sigui, en una discoteca, potser diria que faig 40% de la nit com tecno o cançons així més animades de saltar, perquè ens entenguem molt, i un 60% doncs cançons més de ballar, més tranquil·letes, no? En una festa major potser és 20-80. 20 de reggaeton o músiques més així lentes i 80 de saltar. Perquè és que és el que la gent demana, saps? És com l'energia que reps. I perquè, evidentment, doncs, pels vídeos i tot això, mola molt més veure la gent així saltant a muerte que no pas, saps? Fent ambient, ballant així, tal. I llavors, clar, Superman sin capa ja és més en plan, és una velocitat més ràpida, ja és més moguda i tal, i de seguida ja la pots enganxar amb una cançó que ja sigui de l'altre. En canvi, Pajaritos en el aire és com més lenta, tal, que sí que és un temazo, però, saps? Llavors costa més posar-ho en una festa major. Però en una discoteca sempre cau. Pot ser. Ara que cita això, me fa una ràbia, que ho entenc, quan els DJs matallen la cançó. A mi també. Oh! A mi En plan, també. estic cantant, no me veus a mi cantant? No la treguis. A veure, aquí jo estic completament d'acord amb tu. Faré un matís, que és que la majoria de vegades que passa això és que, o sigui, no és que el DJ hagi canviat la cançó, és que és un remix o un mashup, diguéssim, per mi, des del meu punt de vista, mal fet. És a dir, és una cosa que als DJs els costa molt entendre.
I diguéssim, per això jo crec que les meves sessions, ja no em vull tirar de res, vull dir, no soc cregut en absolut, però és veritat que considero que les meves sessions agraden molt en general, evidentment hi haurà gent que no li agradaran, no passa res, però en general, a la majoria de gran públic, jo crec que agraden per dos motius. Una, perquè poso molt de tot, i tot el que poso, encara que posi diferents estils, són coses que tothom coneixerà. I dos, per què no faig això, precisament? I és una cosa que molts DJs els hi costa de veure perquè el punt de vista del DJ moltes vegades és de hòstia, mira aquest remix, mira ara com sonarà el bum-bum, mira això que faig amb la vocal, no sé què, en plan amb la veu que la tallo així, és un remix que està superguapo per això. Però clar, la gent això li és absolutament igual. O sigui, la gent, una cosa que els hi costa molt entendre als DJs, penso en general, és que a alguna persona que està al públic li suda completament lo difícil que sigui que és el mix que estàs fent, li suda completament el remix que estàs posant, si l'has fet tu o no, si com sona tal. El que vol la gent és cantar, sigui l'estil que sigui. El que vol la gent és cantar, sigui tecno, sigui en plan, qui diu cantar, pot ser cantar una cançó de reggaeton piqui, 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 o pot ser lo, o sigui, la gent vol cantar. I això els DJs, tios, molts DJs quan els miro penso, que no ho veus, que, o sigui, l'has tallat aquí la veu i és això que dius tu, tio. Jo això no ho faig mai, o molt poques vegades, però és que no, és que mai, estic pensant en cançons, i intento no fer-ho mai perquè és que jo penso absolutament igual que tu, que és el que crec que pensa el 90% de la gent del públic. Clar, això també, el que has dit tu, que poder mirar això de que és molt més complicat, però és que a vegades la gent que no en sap, que ens pensa que és més complicat, el més senzill. Clar. Sí, és que la gent li és absolutament igual si ho estàs fent tu allà en directe o si ho has portat fet de casa moltes vegades, també. Si vas borratxo tampoc t'hi poses a pensar gaire. Yeah. Jo a vegades acabo una nit i no me'n recordo cap cançó que ha sonat, vull dir... Això és veritat, però, en canvi, encara que vagis borratxa, si et passa això, sí que te n'adones. Si per borratxa que vagis, si t'ha... Això sí que és veritat. I te fa ràbia. Efectivament, quan vas... O sigui, si estàs de festa ja ni t'enteres de si el DJ està fent això o allò. Només t'enteres del que està sonant. I si vas borratxo, encara més. Però és veritat que si el DJ posa cançons que no t'agraden, o que sí t'agraden, o fa alguna que no t'agrada i te talla el rotllo, sí que te n'enteres. I llavors, per això, la gent moltes vegades diu a les 4 del matí la gent ja va borratxa, li és igual. Mentida. I ho dic per defensar la meva professió, però ho dic perquè és veritat. Perquè és veritat que no s'entenen de si tècnicament ho estàs fent bé o no, però sí que s'entenen de la música que està sonant. He dit. Molt ben dit. Vale. Clar que sí. Secció cançó. Ai. Vale. Xerro molt? No, està bé, però se'ns està menjant molt el temps. Xerro molt. No, està bé. Em podeu dir que... Es fa curt, es fa curt, ens passa, Vale. Tenia moltes coses a comentar, però bueno. És que sou molt divertides i clar, el temps passa. Buah, superràpid. Exacte. Sí. Vale, secció cançó. Una cançó que no et treguis del cap durant aquestes setmanes. Que volies recomanar? Mira, aprofitaré per fer una mica de propaganda una noia que es diu Esther, que és una tia molt guai, que té una veu increïble, que és del País Valencià i que no és gaire coneguda, però té una cançó amb la Fúmiga, però per mi la seva cançó, la millor cançó, en plan és una altra, que es diu La millor de les mentides, crec, que és... m'encanta, o sigui, és espectacular. Molt guai, no és gaire famosa ni ella ni la cançó, en plan, crec que té com 50.000 visites a Spotify o alguna cosa així, en plan, mereixeria tenir milions de reproduccions d'aquesta tia, i m'encanta. I aprofito per també, jo què sé, un altre grup que també és poc conegut, que es diu En Pèl de Gall, són mallorquins, o menorquins? Mallorca. Menorca. Ibiza. I que tenen una cançó que ara ja m'ha passat una mica, però vaig estar molt obsessionat amb aquesta cançó que es diu Res més a dir. Buah, espectacular. I en recomanaré un últim, que és un grup que de fet ho estan a punt de deixar, Funzo i Baby Loud, que us sonen? Sí. Vale, doncs per mi la seva millor cançó és Canción de Pop. Em flipa. No sé quina és. No és la més coneguda en absolut, però és espectacular. I vosaltres? Alguna cançó que... No, tu primer. No, tu primer. Tu ja has vist la meva. No, tu primer. Tu ja has vist la meva. No, és igual. Vale, la meva cançó, que no paro, soc molt pesada i la Niola és superconscient perquè no la paro de posar al cotxe, és la de Tothom es separa dels Amics de les Arts. M'encanta. És xulíssima. Tothom es separa. És xulíssima. I no us havia escoltat gaire aquest grup i és xulo, és xulo. És diferent, és molt seu. Me l'apunto. Tothom es separa dels Amics de les Arts. Sí. I Pues tu? jo vinc amb una cosa superdiferent, però bueno. Jo diré Bandit de Juicy WRLD, el que està mort. Juice WRLD. Juice. Sí, és Juice.
Sí, El ja tècnic sé qui s'està és. prenent el cul Just. del seu anglès, vull que quedi clar. Juice. J-U-I-C-E. Sí. Ja, és que jo també els conec. Ah, vale. Però no sé quin El és conec. És un pavo. I com, Bueno, com es diu la cançó? Bandit. Bandit. Em sona. Me l'escoltaré, me l'apunto també. Ok. No m'esperava de tu, Júlia. Ai, Bandit. no Molt sé, bé. és que l'he escoltat i m'ha fet Molt xulo. reflexionar. Genial. Secció lúdica. Vale, fem secció lúdica ja. La meva secció lúdica d'avui, no sé com es diu aquest joc, perquè no me'n recordo, crec que es diu així, però no estic segura. Que és la ronda de cançons, Ah, ja me'n recordo. que bàsicament és que jo us diré una paraula i vosaltres heu d'anar cantant cançons que contenen aquella paraula, llavors qui es quedi en blanc, pues perd. Jo havia jugat molt a l'esplai aquest joc i tenia un nom, ara no me'n recordo. Es diu així? No, no. No, tenia un nom És concret. que... Has dit que anaves a l'esplai? Sí. Uau. Molt malament. De monitor, però no he sigut mai nano en un Uau. esplai, he anat de monitor. Ah, vale. Què, tu ets de cau? Jo no soc de res. Però jo prefereixo cau. Però jo a casa meu no em deixaven anar al cau. L'única diferència entre un esplai i un cau és que el cau té origen religiós. Diuen que els esplais són més pijos i és mentida. Eh! Ei. Calma't, no t'enfadis. Ah, no m'enfado. Gens ni mica. No m'enfado, i No diu he estat aquesta mai cara. tampoc enfadat. Se m'ha acabat l'aigua, aquesta tia. Tu creus? Els més? No, tranqui. Bueno, va, segur que guanya ell, perquè veig que sap moltes cançons. Bueno, normal. Però les heu de cantar, Ja. Ah, vale. Cantem. Una mica, 5 segons, ni que sigui. Buah, estic fent cant des de fa un any i mig, espero que es noti. En sèrio? Sí. Ah, tu correràs, llavors. No, és broma. Era ironia, com tot el que dic. No em prengueu en sèrio. Però no vas a cant. Sí que vaig a cant, Ah. però no crec que es noti, no... Faré el que pugui. Segur que sí. La primera paraula és sol. Sol. Sol, solet. Estic sol i no hi ha ningú. No ho sé. Passo. Pot ser amb altres llengües, també? Bueno, ara ja he guanyat, Sí. No, no has guanyat, portem dos als dos. Si tu has passat, Bueno, et toca a tu. Espavila. és igual, passo, he perdut. Oh. No, Següent. ajuda'm. Sí, no. Sol. Tu creus que ha de pensar el joc i no pensar en aquelles paraules? Apuntar-ne No hay tres prisa cuando sale el sol. Ah, molt bé. Sane! No sé com segueix. La cançó era... Hi ha una cançó de... No sé si... Sale, no good. Això, no sé com segueix. No sé què diu... Sane. Et toca. Us toca. 2 contra 1, però s'apallissa igual. És igual. Has perdut. Sí, he perdut. He perdut, i en el joc normal jo també també. he perdut. 2 contra 1 i guanyo, Pallissa. Va, següent paraula. Cor. Cor. Pot ser amb altres idiomes, pot ser... No rompas más, mi pobre corazón. Dins del cor, ella hi és a dins. Ho esperava, aquesta cançó. No diu això. Sí. Ah. Sí, que la qual cosa, en plan, ja aprofito per fer un parèntesi i dir que aquesta cançó, o sigui, a nivell de lletra, aquest tros, com a mínim, dins del cor, ella hi és a dins, o sigui, dins dues paraules, en plan, com si no s'hagués... En fi, per si a algú no li ha quedat clar que és a dins, en fi. Ho està buscant en l'ordinador. Això són trampes. Apaga, tanca-li l'ordinador. Parleu aquí. Vale, vale. Però jo vull veure. Tu saps un altre. Digues un altre, si no. I don't wanna you're breaking your heart. I'm only gonna you're breaking your heart. Ninguna de Harry Styles o alguna que te sàpiga. No. No vaig preparada, no me'n recordava. Ara vull saber que és aquesta secció i vaig més preparada, tia. Però si ho vam dir. Ja, però no me'n recordava. Va, passa, és igual. Molt poc preparat, això, Poc Molt professional. malament. És broma, Següent és broma, paraula. és broma. Petó. Petó. Vols que comenci jo? Si Sí. et dono una. One kiss is all it takes. Na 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 na. Possibilities. Hòstia puta, no fotem ni una. Sí, era petó. Petó. Beso. No fotem. Kiss. Dame un beso en la boca. Pa que te vuelva loca. M'ho acabo d'inventar, T'has inventat? No existeix, això? No sé la quina masoquis, puede ser que Por un existeix. beso de la flaca. Oh, María. puta. Vinga, va. Déjame robarte un beso. Molt bé.
Y eso es lo que quiero, besos Ay, qué bueno. toda la Ai, mañana. que xulo. Mm, Jo no jugo. Tu va, tio. En tinc potser tu la que havies de jugar. En tinc moltes ara, les vull dir totes. Digue-les. Amb un petó de licor, una tarda vora el foc. Jo no sé si aquesta. Em sona, em La sona. dansa del vestit de xarango. Ah, vale, és veritat. Jo vull estar amb tu, oh. Sí, oh, quin bon dia que fa. Uau. Va, sí, és igual. Nit. És de nit. També sé la nostra cançó, eh? I segur que la de Kiss també, la de petó també hi era. És que amb tots els tòpics van anar a fer a buscar aquesta cançó. Friday night. In the night, in the night. Oh, puta, in hi ha the una cançó que diu Friday night. Saturday That's Friday night. night. Ah, també, són dos diferents. Bé, Saturday night, na, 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 na. Esta noche no te me escapas. Ué. Les nits no moren mai. Tu, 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 tu. Se m'han acabat ja, eh? No, no fotem. Ai, no estic inspirada. Noche, noche, noche. Pallissa. Déjame robarte un beso. Passo. Joder. Tens més? Sí. Totes les cançons del món diuen night. Lo difícil és trobar una cançó que no ho digui. Jo què sé. Night Changes, de One Direction. Canta-la. No ho sé ara mateix. Na, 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 na. Just no face the night. Changes. Molt bé, molt bé. The morning's on its way. Our friends have said goodbye. There's nowhere else to go. I'm hoping that you'll stay the night. Stay the night de James Blunt. Vinga, va, més. Espavila. Passo. Ha guanyat? Sí. Que raro. 4-0, eh? Amor. Amor. Love. Va, no fotem, eh? Love is in the air. Na, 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 na. Love, love, love is the only way. Is the only way. La de Love Yourself. No, molt bé. Va, però canteu-la, si no, no val, eh? Na, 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 Love na, yourself. Not tonight, I'm loving you. Oh, oh, oh. Enrique Iglesias, tio. Oh, oh. Va, la versió original deia de Tonight I'm fucking you, però llavors la versió que va sortir a ràdios i a teles, perquè no podia dir fucking you, deia loving you. No es amor lo que es... He pensat en tu, Aníbal. Por el amor de esa mujer. Joder, és que va molt ràpid. Ja va molt ràpid, és que no tinc temps. Bueno, també t'he dit, té avantatge perquè nosaltres pensem molt i ell no, saps? Clar, tu cada dia escoltes música. Jo no. Que comencem nosaltres, llavors tu tens a pensar-te. No, mentida, ha començat ella alguna. L'abans he començat jo. I a més, vull dir, ja les dic al toc igual. Va, has tornat a guanyar. Quantes queden? Ara ja les difícils. No tenen cap mena de respecte. Que ara venen les difícils. Hòstia, va. Llum. Llum. I no hi ha llum. Va, ja comença. Eres mi luz. És bona, Sí, no? és bona, sí, sí. Què està sonant? A tu molt. Llum, foc, destrucció... Na, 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 na. És la intro de la bola de drac. Light. Va, tio, no pot ser que en digui una i prou. Light. I'm Starship. blinded by the Molt lights. bé. Kiss me under the light of 1,000 stars. Te toca. Light. Light. Flashing lights. Quina cançó és aquesta, ja? Bueno, no conec. De Kanye West. Te toca. Uau, que ni veig, no canto això. Retiro. Lights will guide you. Estàs cantant Queen? No, això Hi era... ha una cançó de Queen que crec que diu Light, no sé quina. YouTube.
I la meva era la de YouTube. No sé com es diu. Ah, no, YouTube no. Light. In the night. It's my flashlight. In my flashlight. És junt, però bueno. In my Té flashlight. Segueix pensant, tu. La de Doctor Prats. En plan, seràs... La Fòmiga no té cap cançó amb la llum. Ui, ara m'estic quedant sencer. Ai. Bueno, va, em rendeixo, us dono el punt. No les busqueu per internet? Home! Tu, perquè us estic donant el punt. Vale. Crec que em rendeixo. Ja està. 5-1, va. Tampoc conec ningú. Noia. Noia. Començo jo? Girl. I kissed a girl and I liked it. Que bé que canto. Mira, les lliçons de cant encara no. Devuélveme a mi, chica. Molt bé. Quina paraula estem fent? Noia. Noia. Que pensa que... Bueno, és igual, faré una altra. En anglès, girl, no? Sí. Ara. Jo crec que ja s'ha acabat el temps. Hem guanyat. Nena, estic boig per tu. No m'ho puc creure. És que totes les de One Direction diuen girl en algun moment, ara mateix no hi cap, no hi caic en cap. És veritat. Dic una altra. It's what makes it beautiful. Una One Direction, passo. Siguiente. Man, em treu la cap. Maroon 5. Cause girls like you, no. No és Maroon 5, això. Sí, Sí que ho és. sí que és. Ja en tinc una altra. Tu, para de buscar ja. Si no Guess I'm the only girl in the world. Molt bé. You are so beautiful, girl. Girls just wanna have fun. Who run the world, girls? Oh, vete bon! Gràcies. I ara sense buscar. No, t'ho juro que no, eh? No estic. No. No estic. Passo, ha guanyat. Voleu l'última? Va, Temps. temps. Temps, tiempo, time. No voy a perder más el tiempo. Jo sé una. Mm, Ah, no sé una. Uf. Tiempo. Ui. Fuà. Uau, m'ha pillat d'explicar aquesta. Uau, puta, m'estic quedant en blanc. Ja dormiré quan s'acabi el temps, tit. Això existeix? Amb Time, tio, Time. Els musicals es deien Time tot el dia. És veritat. It's time to begin, isn't it? Ta-ra-ra-ra-ra-na-na-na-na. Uf, justillo, eh? I need your love. I need your time. Molt bé. Molt bé, Júlia, molt bé. Carly Rae Jepsen. It's always a good time. Molt bé. Gràcies. Li donem el punt. Li donem el punt, va. Li donem el punt. Guanyador, Crec que hi ha un guanyador. un DJ. Clar, té avantatge. Vull dir, Vamos. és la seva feina. Molt bé. I ja està. I bueno, que ha acabat aquí el capítol. Oh! Ha acabat aquí el capítol per mala sort, ja l'estem fent més llarg del que hauria de ser. I bueno, te regalem la nostra enganxina Toma! perquè la puguis enganxar on vulguis. Vigila on l'enganxis perquè Bueno, se desgasta. la qualitat no és la màxima. No, Sí. no és la millor qualitat. Ja buscarem algun lloc on enganxar-la. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tu per haver vingut fins aquí durant aquesta hora i 15. M'ha passat molt bé, de veritat. Nosaltres també amb tu.
Hem gaudit molt. Molt contents de tenir un convidat home. Solitari. I que ens ho passem bé. Ah, Això... Què? Què n'hem de dir d'això? És important. segurament ha mentit durant el capítol, però... Hola! Però no passa res. No passa res. De fet, al següent capítol tornem a tenir 2 homes Ostres. convidats. Que fora, estem ja n'hi ha masses. Ja n'hi ha masses. Jo crec que... Però bueno, bé. i ja està, no sabem despedir mai els capítols. Bueno, ara podeu dir, ens veiem diumenge al concert de la Fúmiga a Banyoles. Sí, però estem a 21 de març. Doncs podria haver un altre concert de la Fúmiga a Banyoles. Exacte. Espero que hagueu anat en aquest concert de la Fúmiga. Nosaltres anirem tots junts, com una família unida, perquè som una família. I vam anar tots junts. I vam anar tots junts. També vam escoltar en el cotxe el seu remix Super Esmorzo. Ah, clar. I poc més, germans! No, encara no havia sortit el dia que vam anar a Banyoles, encara no havia No, passem el sortit. 21 de març. Ja, però estàvem parlant del dia Ja, que vam Clar, sortir. però bueno, però tu ens l'hauràs ensenyat o no s'ha fet? Sí, i el remix també. Ah. Vale. Homes. Vols donar algun consell als nostres... Un consell? Sí. Sobre què? Per ser el que tu DJ. vulguis. Per ser DJ? Uf, no feu el mateix que fa tothom. Que... Bueno, això és per la vida en general. Intenteu... Si alguna cosa realment us agrada, es pot aconseguir tot, però avui heu de posar moltes ganes, molt d'esforç, treballar gratis moltes vegades i sobretot intentar-vos de diferenciar de la resta. Molt bé! Ué! Ens veiem divendres que ve! Adeu.